I a Mallorca, el còmic s'ha tornat protagonista al Centre Cultural La Misericòrdia de Palma. Ja s'ha inaugurat l'exposició Llapis Blau, Photoshop i Superherois. Mostra el procés creatiu del dibuixant Paco Díaz. La podeu visitar fins al 18 de novembre. Els Vengadors, Spider-Man, Wolverine, personatges d'abast internacional que han estat dibuixats durant anys per la mà del pollancí Paco Díaz. Als anys 90 ja feia feina per a filials angleses i italianes de Marvel. Va ser el 2000 que va entrar al mercat americà. Al principi era molt complicat, pensava que no hi havia redes socials, no hi havia internet, no, feien feina en fax i enviant originals de forma internacional. Ara darrerament estic fent la feina totalment en digital i el que veureu aquí és part del procés jo crec que més creatiu, començar a fer feina a la plana amb llapisos, més suelto, n'hi ha més traç, no n'hi ha por, i a partir d'aquí el que faig és escanejar i fer feina en l'ordinador. La del còmic americà és una indústria exigent, un treball en cadena on tot va a contrarrellotge amb l'urgència del lliurament mensual. Sí, és una feina feixuga perquè has de produir moltes planes cada mes, has de fer 20 planes per fer feina en una col·lecció. L'exposició Llapis Blau, Photoshop i Superherois és una oportunitat única per descobrir el procés creatiu de les historietes de Paco Díaz, una activitat que forma part de la programació del Còmic Nostrum, que tindrà lloc a Palma del 19 al 23 d'octubre.